La secció d'en Rafel. Hola, Rafel. què tal? Com esteu? Hola, Joan, Juliana, Roger, què tal? Hola, molt bé, molt contents. Sí? Bon Ja. any, bon any. Bon any. Bon Això any. no m'ho ha dit ningú, No, mira, ningú. bon No m'ho any. diu ningú, bon Fa més any. d'una setmana, però bueno, bon any. A veure quan deixem de dir bon any, no? També s'hauria de posar una data límit, no? Potser, preneu ja, perquè- sí. A veure si... Bueno, doncs vinc a parlar avui dels Reis Mags. Ah, home, clar. O sigui, de les cartes que fem per als Reis Mags, no? Va haver una carta que es va fer super de viral, no?, en el periòdico Heraldo, que no sé qui és aquest senyor, però té un nom així com estrany, no? I el titular diu: La carta viral de un niño de 7 años a los Reyes Magos. Y el nen deia: Carta a los Reyes Magos. Queridos Reyes Magos, este año solo quiero una cosa. Quiero una tarjeta de 50 euros para la Play 4 Pro y quiero que le salga pelo a mi profe Alex. Ah, I el profe Àlex va fer un tuit compartint la carta a los Reyes Magos dient: amor para mi alumno de 7 años que de forma totalmente altruista me incluye en su carta a los Reyes Magos. Molt bé, trobo És molt bé. superbonic. I això s'ha fet viral? S'ha fet... Home, jo ho trobo M'esperava algo- més. T'esperaves més? Sí. és que ara es fa Per tot què? viral. Exacte. Bueno, i aleshores jo m'he recordat, ostres, jo quan era petit, què ha passat aquí? És molt hater, la Juliana. Sí, una miqueta, no? M'esperava més. No, perquè viral... Que tu tens coses més interessants que s'haurien de fer virals, Juliana. Perquè pots mostrar-les, a veure si es fan virals. Vols que les expliquem? No, gràcies. Molt bé, Puc seguir amb la meva secció? Exacte. Sí. Endavant, Rafel. Aleshores, jo m'he recordat de que quan jo era petitet també era superdaltruista Ah, sí? i he recuperat algunes de les meves cartes als Reis Mags. M'encanta, va. Mireu. Oh! Les porta aquí, Sí, Les porta sí. escrites a mà. Exacte. Bueno, estan escrites de quan jo era petit. Clar, Mireu clar. la lletra. Jo ara ja no escric així. És boníssim. Diu, la primera carta és: Hola, Reis Mags. Vull la Xbox amb tots els jocs que existeixen i vull que li compreu roba decent al meu profe d'educació física perquè sempre va amb xandall. Que vagi bé. Aquesta era una. Aquesta era la primera, superdaltruista, demanant coses pels altres. Molt bé, Jo era perfecte. bona persona de petit, com ara. Següent carta. Hola, Reis Mags. La bicicleta que em vau portar l'any passat us la podeu ficar pel cul. Aquí està bastant enfadat perquè m'ha portat una sí? bicicleta que dius, perdona, una bicicleta jo? Per què? Vull que em porteu un Charmander, perquè és super de mono, i per cremar l'escola, perquè és super d'avorrida. Que vagi bé. Una miqueta violent. Cosa, però És molt que allò de la violent. bicicleta em va molestar. És que tenen un morro a vegades, els reis. Sí, no? Una Mireu. pícip. Següent carta. Hola, Reis Mags. El Charmander el volia de veritat, no de peluig. Inútil. Aquest any vull que apreneu a llegir i que em porteu un iPod de cada color per combinar amb el meu estat d'ànim i també vull que li arruïneu la vida al José Fernando perquè sempre es fica amb mi. Que vagi bé. Qui era el José Fernando? Ara us ho explico. El Tens un José Fernando rancor. era un company de classe que sempre es ficava amb mi i em deia que era pobre. Oh, Com jo dic- s'atreveix a dir això Com a tu? tu saps? Exacte, o sigui, m'expliques, però sabeu què va passar? Següent carta, Reis Mags, plot twist alert. Hola, Reis Mags. El José Fernando s'ha canviat de col·le a un públic perquè el seu papi tenia diners a Andorra i ara està a la presó. O sigui que gràcies per posar els diners allà. Sou els millors. Com hi van? Aquest any vull que em regaleu els estudis obligatoris que em queden. Que vagi bé. Quants anyets aquí, Rafel? Aquí anava a començar l'ESO ja. Aquí Això era- començaves això era a veure sisè de com- primària. Començaves a saber Es de la nota, vida. exacte, es nota una no? visió més adulta. Exacte. I ara l'última carta, que la vaig fer el 2015. Molt bé. Hola, Reis Mags. Gràcies pels estudis. Que vagi bé. Boníssim. Mola molt gastar un Nadal agraint als Reis Mags. Superaltruista. Exacte. Agraint, I sense guardeu, demanar res. sisplau, les vostres cartes als Reis Mags perquè després les voldreu recuperar per sentir, no?, aquesta joia que tenies quan eres petit. Aquella innocència. Exacte, l'altruisme aquest que Aquella tenia. violència. Cap vegada demanes la pau al món. Jo sempre a col·les que m'obligaven Jo també. pràcticament. Coses jo més mundanes. Escolta'm una cosa. Primer de tot la pau al món. No existeix la pau al món. Exacte, és que jo de petit ja ho sabia, això. La pau la vull jo, al meu interior. No em toqueu els collons. Gràcies. Gràcies, Rafel!